Crec que ja hem dit, tot i que no ha començat la campanya, però com sempre ens pregunten si investirem a Mas o si el vestirem o el desvestirem o no sé què hem de fer amb el Mas tots els dies, doncs nosaltres, ja ho insisteixo per matar una vegada més el tema, per si després surti, nosaltres no venim per investir presidents de la Generalitat, encara que sigui en Rabell, que té aspiracions a ser-ho. Nosaltres no volem cap més president de la Generalitat, entès que la Generalitat és un òrgan autonòmic del Regne d'Espanya. Nosaltres només votaríem una presidenta de la República Catalana. En aquest tema... I només per visibilitzar aquesta, el president Mas sempre utilitza metàfores marineres, crec que tots nosaltres ho hem patit durant aquests anys, però la CUP, com no tenim barco, no tenim iate, en principi, optem per metàfores de manyàs, de ferreteria, que és una mica més de barri, més nostre. No? Llavors, sempre ens diuen que ara, sorprenentment, els anticapitalistes tenen la centralitat política, la qual cosa demostra que aquest país està ben boig i que ens mereixem la independència només per lo bojos que estem, no? Perquè s'ha fotut al centre de la centralitat, al centre del debat polític, una agrupació, un partit antisistema. I ens diuen, bueno, sereu frontissa, no? A nosaltres, clar, frontissa entre aquell i aquests, diguéssim, no? Clar, nosaltres això no ens agrada perquè frontissa sempre denota equidistància. Nosaltres no estem al mig del lloc, potser estem lluny de tots, és possible també que es vegi així, però una frontissa sempre és una eina, un estri passiu. La frontissa aguanta dues fulles de porta o una porta amb una paret. Llavors nosaltres no hem nascut ni hem viscut, ni venim a la política institucional per aguantar cap de les dues llistes, ni per ser més amables amb uns ni castigar els altres. I com continuem amb les metàfores ferreteres, diguéssim, més que frontissa, nosaltres el que som és una molla, un tensor, el que volem ser. És a dir, som la part dinàmica, la punta de fletxa, que fa que el debat polític, i quan diem polític no només ens referim al procés independentista català, sinó al debat social de les relacions de producció i distribució, al debat essencial de l'austeritat, del capitalisme, de la Unió Europea, que ha passat a ser de manera manifestament una organització feudal i no democràtica des del nostre punt de vista i des del punt de vista del poble grec, és de manera evident en aquest cas, doncs nosaltres creiem que el que necessita el debat polític català, tot el debat polític, perquè tampoc creiem que hi hagin dos eixos, nosaltres creiem que hi ha política i la política sempre engloba tots els eixos possibles de l'acció política, nosaltres creiem que aquest panorama polític català necessita una molla, necessita algú que estigui sempre tibant cap a posicions, diguéssim, de radicalitat, d'innovació, de replantejament d'allò que molta gent considera evident. I en aquest paper és el que volem fer ara que entrarem, esperem, en el nou Parlament i nou i últim Parlament Autonòmic Català, és ser la molla que tibi cap a la ruptura ferma i total amb l'Estat espanyol, però també la ruptura ferma i total contra les polítiques d'austeritat de la Unió Europea, contra la falta de democràcia de les institucions europees, contra el TTIP, contra la globalitat capitalista. És a dir, nosaltres serem una molla que tibarà per treure el poble català de totes aquestes pèrdues de sobirania, perquè nosaltres no creiem que necessitem recuperar una única sobirania, que és la que ens ha arrabassat l'Estat espanyol, que és certa que ens l'ha arrabassat, sinó que creiem que estem perdent totes les sobiranies que tenen a veure amb els drets laborals, les sobiranies que tenen les dones davant del feminicidi continu que estan patint, les sobiranies vers les llibertats de premsa, les llibertats d'expressió, les sobiranies que s'estan perdent entre els nostres veïns i conciutadans catalans que són d'altra ètnia, d'altra religió i amb altres noms i cognoms i que estan sent castigats pel racisme i el feixisme, que també no és que no arribi a Catalunya, sinó que està instal·lat al país. És a dir, la recuperació de les sobiranies per nosaltres és múltiple. I per això volem ser una molla, ja em mires amb mala cara i et veig, dic que volem ser més que frontissa entre dues llistes o de ser mediadors, com era Unió Democràtica, entre nosaltres ja anem a Madrid a parlar amb aquesta gent, tranquils que anem a negociar. Nosaltres no volem ni mediar ni frontissar cap mena de panorama polític. Venim a tensar, venim a ser incòmodes, venim a posar pressa als processistes, perquè el que nosaltres volem, abans que el cot em talli, és que la República Catalana es proclami i que es proclami des del carrer.